Bé, alumnes, avui divendres 27 de març, ja portem 2 setmanes de confinament, espero que estigueu bé i que ho porteu bé, val? Avui vos vaig a demanar que feu un àudio d'acudits, d'acord? Pengeu l'àudio i en el permís dels vostres pares compartiré aquests àudios en el grup. Així passem un temps agradable, d'acord? Vaig a començar jo contant els acudits. Bé, vinga. Quin és el súmum? Súmum és colmo en castellà, val? Quin és el súmum d'un professor de matemàtiques? Que s'equivoque de cada 2 per 3. Jo mateix. Val, un altre i ja vosaltres me feu els àudios, d'acord? Mama, en l'escola me diuen que sóc un interessat. I això com és, fill meu? Si me dones 10 euros, t'ho conto per què. Vinga, animeu-vos a participar.